I llavors també seria interessant que les empreses tinguin una auditoria de seguretat? Seria important, no només amb el tema LOPD, l'SSI, el tema de correus electrònics, sinó fins i tot més enllà amb tot el que pot ser la seguretat de la informació del que tenen dintre l'empresa en temes d'ordinadors, no? Per dir d'alguna manera planera, perquè evidentment qualsevol enrenou que els hi passi pot ser molt costós a nivell de l'empresa. Avui en dia, qui no ha dit el dia que se'n va la llum i els servidors cauen, ostres, i ara què faig, no? Ara, bueno, faig 2 o 3 coses i quan he acabat les 2 o 3 coses i he passat una hora ja a veure què faig, no? I el telèfon, ostres, tampoc va, la centraleta s'ha caigut, o sigui, depenem molt de disposar dels ordenadors i no de l'ordenador perquè tingui teclat, sinó per tots els fitxers i tota la informació i tots els aplicatius que hi ha darrere. Per tant, el tema seguretat és molt important.